visitar la Salaeta? Ara no m'atabaleu. Va, no m'atabaleu, coi. Ara som la bombeta del segona. Sí, sí, però Quan vagi arreglada ja vindré. que tinc la cara espanyada fa uns dies, noi? Va. Me caso en l'olla. Martinet, cara de bolet. La vida Carmeta. Ai, nena! Coi de nena, Carmeta! Carmeta, què fas aquí? Jo aquesta nena! Hola. Què jugues a cuit i amagar? Sí. Sí? Vols que et doni idees? Sí. Pobre de tu, que toquis a la meva filla! Com m'ha posat tot això? Crec que és una criatura! Però què passa? Això, què passa? Mata-la ja! Agafa el martell. Què t'ha fet aquest home? Res. No, res. Carmeta! Carmeta, què t'han fet? Res. No els facis cas, eh? No deixis que t'esperin. Aviat em deixaran anar i aleshores tornaré per jugar amb tu. Espera'm, eh? Et prometo que tornaré. No volia matar ningú. No he mort ningú. Mira, t'han identificat 3 de les teves víctimes, saps? No deuen ser pas mortes, si m'han identificat. Oi? Mare que et va parir. És aquest home el que et va toquejar? Digues, nena. Va ser ell. Digue-li a aquest senyor. Sí, va ser ell. Hòstia, no et passis ni un pèl amb nosaltres, llop. No els he fet cap mal, que ho diguin. Les vaig grapejar una mica, però no els he fet cap mal. Hi ha 5 nenes grapejades i mortes a cop de martell! Però no ho he fet jo! I què hi feies amb un martell a les mans? Sabent que amb aquest martell vas matar les altres 5. Mentida! Què volies fer amb la Carmeta? Grapejar-la una mica! Jugar amb ella. Però no. No la volia matar. Què li fa pensar a vostè que l'acusat volia matar la Carme Dalmau? Bé, tots sabem que és un pedòfil. I tenia... Ja sabem que tenia inclinacions perverses cap a les criatures. Però ara no estem parlant d'abusos sexuals. Estem parlant d'assassinat. Què li fa pensar a vostè que el senyor Llop volia matar la Carme Dalmau? Tenia un martell a les mans. I res més? Potser vol dir que l'acusat estava en una posició amenaçadora. Com tenia el martell? El brandava per damunt del cap, a punt de colpir? El tenia normal. Ah, normal, eh? Aleshores, què li fa pensar que el senyor Llop volia matar la Carme Dalmau? Molt bé. A veure, què et va fer aquest home? Et va dir que et volia matar? No. Et va semblar a tu que et volia fer mal? No. Doncs què creus que volia fer amb tu, aquest senyor? Jugar?
papa dir que volia jugar. 3 anys? Que només li han caigut 3 anys a aquest fill de puta assassí? No se li ha pogut provar gairebé res. És un pedòfil, sí, però... No et facis il·lusions, llop. Cauràs una altra vegada i jo seré al teu costat per aixafar-te el cap. Aviat ens tornarem a veure, Carmeta. Vols que et porti alguna cosa del carrer, llop? Llop, parlo amb tu. No, Xinorris, gràcies. Tinc negocis pendents, però haig de ser jo, personalment, qui els resolgui. I tu, premis, com ho tenim, això? Jo sí que ho vull. Uns quants xiclets. Té. Xiclets. Si no s'espavila el patrà la cap de setmana aquí dintre. Què hi estic? Oh, t'esperava. Xinorri! Tot això és teu? Com t'ha anat per la Sibèria? Me cago en dena, massa fred per mi. Ens veurem, xata. Ara sí que se t'ha caigut el pèl, Xinorri. Se t'ha acabat el règim obert. Se t'ha acabat el negoci de les drogues. Espera! Avui és el teu dia de mala llet. Hòstia, espera! Podem parlar, no? Parlem! Està bé. Parlem. Ja. Carmeta! Per què vols tancar? Obre, Carmeta! Obre, obriu! Carmeta, filla de Satanàs! Obriu! Obriu! Nois! Us porto records de totes les dones del barri! Si us porteu bé, deixaré que m'ensumeu gratis. Calla, calla. A tu també, Loki! Hola, neno! Ja sóc aquí, nois. Ai, llop, si sabessis com s'està de bé al carrer. Ja. M'has perdut els xiclets? Tranqui, premis, no ens poséssim nerviosos. Va. Tranqui. Va, Xinorri. No jugui. Te la fotré. A tu també t'he portat una cosa, llop. Ah, sí? Ah, gràcies. No sé què hi fa aquí dins un paio de pasta com tu. Si almenys estiguessis en règim especial, no estaries disposat a pagar calés per sortir d'aquí? Vols dir que hi ha alguna manera? Si tens collons per fer-ho, sí. Ja pots signar el taló.
sí que l'hagi cobrat. Et faré un dibuix perquè puguis sortir d'aquí d'una manera ben senzilla. Com és possible? Manetes, Tito, manetes. És això? Sí. Dilluns a la nit sortirà. Llop, avui és el gran dia. Vine amb mi. Anem. Escolta'm bé. Quan anem cap als tallers, a mà dreta, hi ha una porta de ferro rovellada, recordes? Sí. Doncs mira. Doncs bé, quan passis pel davant, et separes del grup. Normalment la porta és tancada, però avui estarà oberta. Quan siguis dins, la tornes a tancar. Després, només hauràs de seguir el dibuix. Méndez Semprún. Granados Miró. Llop Cabal. Present. López Zapata. López Zapata. Gutiérrez Quintana. Llop Cabal. És Llop Cabal. Luci Norris.
On és el llop cabal? Fa un moment a les dutxes. Tu l'has vist? No. No. Per aquí no pot sortir. És impossible. que mai es va poder provar que era l'assassí del martell. Ja se te n'ha escapat un altre? A mi no se m'ha escapat ningú. Se'ns ha escapat a tots. Jo crec que tothom hi sortiria guanyant si et fessin fora d'aquesta feina. Ah, sí? S'escaparien molt menys presos. I de què viuríem tu i jo, si em fessin fora? No t'amoïnis, aviat tornaries a ser a dintre. Ah, sí? Sí, com a inquilí. Va, prepara les mongetes que avui he vingut espès, va. De treball en els serveis d'administracions públiques Joaquín Almunia. La fuga de la presó de Jacint Llop Cabal, qui fa 6 mesos va ser condemnat a 6 anys de presó per corrupció de menors. Recordem que Jacint Llop Cabal va ser considerat el presumpte assassí de 5 nenes a cops de martell, fets aquests que no varen poder ser provats en el judici. No obstant això, és sabut que d'ençà que va ser empresonat el Llop Cabal no s'ha tornat a repetir cap d'aquests terribles assassinats. Mentre esperem les declaracions del comissari en cap sobre el cas de l'assassí del martell, donem pas a unes altres notícies. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, ha fet avui la segona jornada de visita oficial a la Gran Bretanya. Entre els... Martínez, cara de bola! Carmeta, vine aquí! Si t'agafo, filla de Satanàs! Martínez, deixa estar la nena, que no veus que és una criatura? Criatura? Les dones es pregunten si cal tema per les nenes de la ciutat. Ens contesta el comissari senyor Matías Reguant. Bé, quan un criminal com aquest, que anomenem l'assassí del martell, està lliure, cal tema sempre el pitjor. Ja que es tracta d'un psicòpata de moviments imprevisibles i del que només sabem que utilitza el martell com a arma homicida. També sabem que les seves víctimes són sempre nenes, que normalment viuen a la perifèria i que es deixen embaucar per la mirada amable, i jo diria fins i tot simpàtica d'aquest perillós personatge. Estem segurs que hi ha una pregunta que tots podríem fer-li, i és referent...
Mata'l! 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 No! De puta! No havia de matar això! Era meu! Meu! Meu, fill de puta! Meu! Deixa'l! Meu! Era meu! Deixa'l! Deixa'l! No et preocupis, Martinet, que no passarà res. Direm que l'has mort en defensa pròpia. Tots en som testimonis. Jo me l'estimava. Jo me l'estimava, la Carmeta. Però això són coses sense importància. Bajanades que només mereixen un raconet a la darrera pàgina dels diaris. Petites misèries desplaçades per altres notícies considerades més importants. Aquesta sèrie només pretén ser un homenatge en aquestes petites, modestes, insignificants notícies de crònica negra.